manera i vam aconseguir milers de manaires. No volem despertar els gegants de la cova. Diuen, quan s'enfada, la terra tremola. Som-hi, que qui no visca, no visca. Mira! Estan allà! Sembla que tots estan dormint! Anem amb compte. Sí, perquè jo ja tinc por! Aprofitem ara! Agafem l'herba i toquem el dos! 1, 2, 3! Avis, i un cop tenim l'herba manaironera, què passa? La seva diminuta, llavors, és un púlsing groc. Jo vull tenir manairons! Diria que em netegin l'habitació, que em fessin el llit cada matí i que em fessin la compra. Així ens viuria com una reina. Que facin el menjar, que ens comprin gelats i que fem manualitats junts! Nois, sabeu que encara tinc els meus manairons guardats? De debò? Sí, ara són vostres. Els heu de cuidar i sobretot donar-los molta feina. Recordeu que tenen una febre de treball immensa. Manaires, feu bé el reciclatge. Agafeu totes les escombraries. Fem un gelat deliciós per menjar-m'ho de dinar. Manairons, deixeu el terra net com una patena. Manairons, renteu-me el cabell i feu-me un pentinat bonic per anar a l'escola. Ara us explicarem la història d'en Peix Nicolau. En Nicolau va néixer en un poble molt petit i molt bonic. Jo puc anar del mar, que no m'importa anar sempre a xoc, i amb els cabells amarats de la sal. Nicolau, passes tant de temps a l'aigua que s'ha desat una encara de luz. No m'importa. Al mar, encara tinc el meu palau, d'on surto el mes de març de cada any per voltar per totes les mars del món i comprovar si ha passat res durant l'any. La seva roba a les roques. Quina patxoca que fa! Diuen que tenen poders màgics, però què deuen estar fent aquesta nit? L'avi diu que protegeixen i cuiden el lloc on hi ha aigua dolça, com el riu. Aleshores quedeu-vos i mireu, però recordeu el que va passar amb el jove de la masia. No agafeu res que no sigui vostre, ja us lo trobareu si feu alguna enrabiadura. Les dones d'aigua que cuiden els rius i gols sota la llum de la lluna, però no perdonen que embruta la seva terra. No les fa enfadar perquè qui juga a foc es crema! El peix Nicolau ens ensenya que hem de trobar un equilibri, el que ens agrada fer i el que hem de fer, com ajudar a casa i estudiar. També ens recorda que el mar és màgic i l'hem de cuidar i respectar. Ara muntanya mamaire, ara muntanya, mamaire, ara muntanya, que en joguen de violum mamaire, ara muntanya, que en joguen de violum. Lo sabes, mamá, soy una niña buena.
siempre dispuesta. Pero es que a veces